Et donem la benvinguda a la intranet de la comunitat de la Universitat Rovira i Virgili, que té un disseny web responsiu, és a dir, que s'adapta a qualsevol dispositiu. Per començar, t'ensenyarem com hi pots accedir. Primer de tot, t'has de situar a la pàgina web de la universitat, desplegar el menú Dreceres i escollir Intranet. També hi pots accedir a través de l'adreça mostrada a la pantalla. Per validar-te, has de fer servir les dades d'accés de la universitat. Quan entris, veuràs a la part superior dreta diversos enllaços, tauler d'anuncis, preguntes freqüents, contacte amb nosaltres per qualsevol incidència i sortida de la intranet. A més, hi ha un cercador per buscar informació de forma ràpida. Tots els continguts que teníem a la intranet anterior s'han traslladat a aquesta i els pots trobar al menú superior, que conté diferents opcions per localitzar tota la informació que necessitis. En funció dels rols que tinguis, el menú mostrarà continguts diferents. A la pàgina d'inici trobaràs diversos apartats: favorits, diari digital, agenda, calendari amb les festes locals de les diferents seus i altra informació. A la part inferior hi ha un mapa web amb totes les pàgines de la intranet. Esperem que aquesta nova intranet t'agradi i et resulti útil. Gràcies per l'atenció.